Cerdanyola ens agrada. Quan es mou, quan descansa, quan aprèn, quan treballa. La Cerdanyola que compra i la que ven, que tracta bé la seva gent, petits i grans, sense perdre la seva personalitat, orgullosa del seu passat, compromesa amb el seu present. Engrescada amb el seu futur. Tenim un riu i una riera, una ciutat a tocar de la natura. Som la primera ciutat universitària de Catalunya. Tenim projectes i volem oportunitats. Una ciutat sempre en moviment, però que s'atura per les coses importants. Una ciutat que no calla, que decideix. La ciutat on volem viure. Ens agrada viure a Cerdanyola. Volem millorar-la i, si ens ajudes, ho aconseguirem. A Cerdanyola, decidim.